enmig d'aquesta situació d'emergència sanitària que afecta el bé més preuat de la persona, o sigui, la vida, un es pregunta quina és la funció que poden fer les humanitats quan el que s'intenta és preservar el bé suprem. A risc de ser titllat de pessimista, al meu parer el servei que poden fer les humanitats a les persones en aquestes circumstàncies és més aviat poc, més enllà d'un pretès consol filosòfic o d'una distracció momentània. En aquests dies de reclusió obligada, sentim a dir en els mitjans de comunicació, per part de polítics, per part d'educadors, per part de professions liberals, de professionals liberals, frases com les següents: aprofito per llegir llibres que tenien endarrerits, o per escoltar música, o per veure alguna pel·lícula, o fins i tot per jugar amb la canalla a casa. Així, emulant els 10 pastifucs del de Camaró, sembla que la literatura, la música i, en general, les arts serveixen d'entreteniment en ocasions excepcionals. Perquè en una situació normal, com la que tenim habitualment, sembla que no tinguem gaire temps per perdre en aquests menesters. És en el món en què vivim, la immediatesa no facilita absolutament que cada dia o diàriament ens aturem, ens asseiem i puguem parlar pausadament d'una bona lectura o d'una bona música que hem escoltat. Aquestes són activitats que, convindreu amb mi, normalment es deixen per les vacances. Sembla, doncs, que el servei de les humanitats és poc substanciós mentre duren les situacions d'emergència. I aquest és el quid de l'equació, mentre duren les situacions d'emergència. Les humanitats, amb la filosofia al capdavant, tenen com a un gran objectiu la reflexió. I la reflexió, al meu entenent, és pròpia de l'abans i del després, però se diu menys amb el durant, és a dir, amb el mentrestant. Ho hem vist en les grans catàstrofes del segle XX i d'inicis del segle XXI que han arribat a escala mundial. S'hi havia reflexionat molt abans, se n'havia alertat força abans de, i s'hi ha reflexionat molt després de, sense que això hagi comportat uns canvis extremadament substancials en l'escala de valors de les persones i de les societats, o, per exemple, en la forma de tractar els problemes. És cert que la nostra generació, i em vull referir, evidentment, quan diem la nostra, estem dient la del món occidental, ha viscut amb més seguretat, amb més confortabilitat i amb més democràcia. I això no es pot negar. Tanmateix, no oblidem, per exemple, que vivim un reviscolament de tot el que són, i que sembla incontenible, dels moviments feixistes, i també una estigmatització cada vegada creixent del món islàmic. El paper de les humanitats no s'acaba d'emmotllar ben bé en moments en què s'esdevé una crisi com la que estem ara. I afirmem que aquesta crisi mai s'havia produït abans. Aquesta és una altra afirmació matisable. Potser no havia afectat amb tanta contundència a tan gran nombre de persones i, sobretot, tots els països del primer món. I aquí hi ha la diferència principal amb altres situacions crítiques passades, fins i tot molt recentment. En clau actual i de futur, un també és molt escèptic. Bueno, en tot cas, jo. Només cal veure com serveix de ben poc reflexionar sobre les conseqüències del canvi climàtic, moltes ja palpables, o sobre l'impacte de les onades migratòries o sobre les desigualtats en el repartiment de la riquesa. Tots són desafiaments de caire planetari, probablement igual com el Covid-19, i, en canvi, els governs no fixen esforços per combatre'ls, tot i que els pensadors i els científics alerten constantment de les conseqüències que això pot tenir. Malgrat aquest panorama, des de les humanitats hem de continuar maldant per, i ho dic entre cometes, entretenir. Ho dic entre cometes perquè ho dic en el sentit etimològic, és a dir, en facilitar el pas d'una cosa a una altra, o per il·lustrar, o sigui, il·luminar, o per consolar, o sigui, alleujar, i per contemplar, amb el convenciment absolut que allò que és vell també és bo i també alhora just, com va dir Plató ja fa bastant de temps. Amb aquest objectiu, la Facultat de Filosofia i Lletres ha posat a l'abast de la comunitat tota una sèrie de textos que, sota el títol general de llibres i música en temps de desassossec, volen acompanyar-vos les hores de tancament físic, perquè no esdevinguin també, no acabin esdevenint un tancament anímic. Sabedors que un text o una música bellament escrita és també una manera de fer-nos millors i
sens dubte, de fer-nos més justos en el futur immediat. Es tracta, doncs, d'aproximacions molt personals a lectures i músiques lligades a pandèmies passades i presents, tant en sentit real com en sentit figurat, les històriques Pesta d'Atenes o la Pesta de Viena del 1769 o unes jornades de tancament de confinament londinenc el 1793 o una epidèmia figurada de còlera a Venècia o la pesta per excel·lència de la literatura del segle XX sobre la qual va escriure Camus o reflexions de l'emperador Adrià en la seva etapa última de confinament a la ciutat de Valles. Espero que aquestes lectures us serveixin d'entreteniment en el sentit etimològic de la paraula i vegem si ara ho aconseguim. És a dir, també serveixin de reflexió per tornar a l'activitat millors i més justos.